Soc Pilar Nogués, presidenta del sindicat SAT, i venim a denunciar que milions del pressupost que hi ha al dependència, diners del pressupost, diners de tothom, van a parar en mans privades. S'està pagant entre de 21 a 23 euros l'hora de servei i a la treballadora ens arriba a 6 euros. Estem fartes de fundacions, de consorcis, de florentinos, d'empreses privades. Estem dient que no es pot prendre la salut. Al nostre entendre, l'única solució és que el servei torni d'allà on venia a finals dels anys 90 i és el servei municipal. En aquest sentit, cal recordar que el SAT és un servei que pertany als serveis socials bàsics i, per tant, és un recurs d'obligat servei municipal.